El 3 de maig, el dia de la Santa Creu, és un dels més agraïts de la festa figuerenca. S'hi celebra el tradicional concurs de Creus de Maig. Enguany hi han participat 18 entitats i associacions de la ciutat. Centenars de persones les han visitades amb el trenet turístic. El 3 de maig és també el dia de la Fira del Llibre Vell que organitza el Casino Menestral. Aquesta 38a edició ha tingut de pregoner el catedràtic i escriptor Joan Manuel Soldevilla. Per Santa Creu també, a la sortida de l'ofici solemne, la colla castellera de Figueres fa el tradicional pilar caminant que baixa des de l'església fins a la plaça de l'Ajuntament. Quan els castellers liles han descarregat el pilar, s'han ballat sardanes amb la cobla selvatana. En aquesta jornada hi ha hagut portes obertes al Museu del Joguet i al Museu de l'Empordà, on també s'han ofert visites guiades a l'exposició Els Dalí de Figueres. La mainada s'ha fet seva a la plaça Josep Pla, amb espectacles com aquest de la companyia Xip Xap, anomenat Transhumància. La Coral Polifònica ha estrenat repertori a l'Auditori Caputxins per donar inici a la nova temporada. I l'embalat ha quedat petit amb l'actuació de l'Orquestra Selvatana, i és que aquest espai omple gairebé en cada concert. I ja encarant la recta final de les fires, el divendres dia 4 ha estat el dia de la gent gran. Més de 40 persones que enguany fan o han fet 90 anys han recollit personalment la seva medalla en un acte celebrat a la CATE i que ha comptat amb l'actuació de la Coral Ícaris. Ha estat el dia en què Los Galindos han fet les primeres funcions de l'espectacle Udul a la plaça central del Parc Bosc en una iurta. Circ de petit format que va rebre el Premi Nacional de Cultura 2016. Es pot veure també dissabte i diumenge. El circ també ha arribat a la plaça Josep Pla, en aquesta ocasió de la mà de la companyia Concurulla. I a la plaça Catalunya, una altra companyia local, Silver and Gold, han presentat un espectacle d'acrobàcies aèries. L'orquestra Nova Blanes ha estat la protagonista del concert i el ball a l'embalat.